D'un llarg programa d'activitats que comença a les 7 amb la conferència inaugural de la presidenta Forcadell. Ens veiem tot el cap de setmana entorn del ferro i de veritat no deixeu de dedicar minuts, hores a contemplar tot el que hi ha al vostre abast, perquè no sempre és fàcil que un poble de 3.500 habitants pugui arribar a acoplar tot això en un sol cap de setmana. Per tant, molt benvinguts. temps també de l'experiència que ha agafat les exposicions que conformen aquesta Bienal i convido a exposicions, però realment aquesta Bienal
procés que estem fent. Això seria el perfil, la planta del quadrat i el frontal. El que hem fet... Vale. Bueno, para. Ara em veieu? Veus, amb l'incisió de l'eina el que fem és arrencar la pasta del ferro per aixecar-lo i donar-li més volum. Aquestes marques en el morro o incidir més entremig del nas. Bueno, tot això són cosetes i cada ferrer, doncs... Molt bé, li estem obrint la boca, està somrient. Ja sembla que li agrada el que li estem fent. Va, una mica més. Bueno, gràcies a tots, espero que us hagi agradat. Gràcies al company. Guerres, canvis socials, avenços tecnològics, vida quotidiana, tot és una història que el monjo del monestir de Ripoll, doncs d'aquest molí a la família Rotllant, arrenca. En aquesta Bienal que vol servir també l'obertura d'aquesta capitalitat europea del ferro 2017 per explicar. Perquè és una senyora molt gran que té una memòria que no us voldria. I vam decidir que aníssim per la marca de fàbrica que és Francesc Casals. És a dir, perquè en aquests darrers anys hem realitzat un gran impuls amb l'objectiu de portar a terme europea del ferro, que s'estendrà sobretot durant el proper any, durant el 2017, però comença amb aquesta tercera edició de la Bienal del Metall. Permeteu-me que avui
desglosar com es fa una rosa, de la manera que jo la faig. Per mi la rosa és un símbol. Bueno. Bueno, no cal pensar-ho, que ajusti bé, que ens agradi. Jo ara, per exemple, ho plantejo, i així tindríem la rosa, Vale. Una activitat tan vinculada en el món del metall com és el tractament dels cascos i la ferrada. Sis claus petits i dos de grossos. Que serveix per accelerar el secatge i per créixer la ranilla, que és aquest triàngul d'aquí. Donem per acabat la ferrada i pensem que està bé, que hem donat una mostra. Gràcies a tots per haver vingut. Ens ha costat una mica perquè hem tingut poc temps per preparar-ho i crec que s'ha de recalcar que l'esforç que heu fet és impressionant i les ganes que hi poseu, i només donar-vos les gràcies 30 vegades perquè sou collonuts i intentarem fer-ho millor el proper cop.